vaig cap a Cabó, a veure si trobo en Pere, que m'ensenyarà les seves vaques. Cap aquí dalt. Pere, ei, mira, com es diu aquest poble d'aquí? Cabó. Cabó? Cabó. Ah, clar, és Cabó. Clar, Cabó. Mira. Mira aquest poble tot de pedra. Mira que maco que és. Jo allà no hi havia estat mai. És preciosa aquella vall, eh? És molt maca. Aquells poblets petits que hi ha, Ares, el Vilar, el Pujol, que arribes gairebé al final de tot, fins als peus de Bou Mort. Quan hi tenim fins a dalt? Quart o 20 minuts. Un quart d'hora, serà clar? Sí. Espera, que ara m'arriba aquí. Un moment. Espera, jo et segueixo. Recula i et segueixo. Espera, quan queda? 500-600 metres. Som a punt d'arribar-hi, però no ho sé, ja no ho sé. Espera, on m'has portat? Hombre, això és el racó de tot. El racó del món. Aquí no passa ningú més. I podem anar-hi cap aquí, Pere? Sí. O sigui, Organyà ens queda allà baix, eh? Exacte. Allà baix n'hi ha la boira. Exacte, vinga, a veure. El creix és maco. Allà baix, on hi ha boira, què és allò? Allò és Organyà. Allà hi ha Organyà. Allà hi ha Organyà. La cloteta d'allà baix d'això és Organyà. Tapada per la boira. Per la boireta aquella que hi ha, la calitxa. Pere, Bueno, si tu et diguessin, tria un racó del món. jo m'aniria a casa meva. Aquí. Bueno, on totes les tenim, les vaques? Ara les cridaré. Les Vinga, cridem? anem. Vinga. Noies! Sota! Noies? Noies? Noies. Són les teves noies? I tant. Això s'ho dic aquí dalt. Ja ho sap la Dolors? Però ho sap, ho veu per vegades. Ei! Mira-les. Mira-les. Eren allà dalt de tot, eh? Sí, I ara elles no esperen menjar. És a dir, només t'han vingut a veure. m'han vingut a veure. Això és igual que la gent, si no els enganyes, ells no t'enganyen a tu. I el bestiar és igual. Tu mai els has enganyat. No, I per això et creuen. llavors venen. Cuita-les, aquí els tenim. I tant. Als teus peus. Hombre. Ostres, que maco. Si tu no enganyes a les vaques no t'enganyaran a tu. I això ho diu una persona que no enganya mai. 15 minuts, Quim, anava dient. 15 minuts.